els alumnes que tenim són, és, com diem, no? són nadius digitals. És dir, hem nascut amb les tecnologies. Llavors, clar, tenen una facilitat que ens supera a nosaltres. Llavors sí que, doncs, a poc a poc, el professorat també s'està posant en, en, la seva ona, perquè clar, ells en molts dels casos saben més que nosaltres. Eh, és l'únic recurs, no és un recurs, però nosaltres hem d'estar darrere de tot això. Hi ha coses que les dic, no, no, no els hi poden donar, no els hi poden oferir. Llavors sí que són importants, per això, bueno, doncs les PDIs a l'aula, els ordinadors a l'aula, eh, els mòbils a l'aula. Tot això és una corrent que es donarà. Ona bueno, de fet ja s'està donant. Eh, hem de, hem de ser conscients de que això eh, és el futur, és el futur. I les classes, eh, el que això implica és que les classes siguin molt més dinàmiques, molt més actives l'alumne ja no està assegut en un pupitre sol, o sigui, està treballant constantment en grup, han de prendre decisions, el profe ja no és el que dona la classe justament davant de la pissarra, o sigui, el profe ha de ser el guia d'aquest procés. Bàsicament jo penso que el rol del professor i del, de l'alumne canvia totalment. O sigui, l'alumne és el protagonista 100% del seu procés d'aprenentatge i el professor ha de ser el guia ha de ser la persona que l'ajudi a que això vagi bé, funcioni. T'explicaré que, per exemple, aquest any, en el curs de 6 è de primària, ha sigut una prova pilot, eh? perquè vull dir, veiem la necessitat i s'ha pogut fer d'aquesta manera. A la matèria de medi, des de l'àrea de medi, per exemple, doncs sí que teníem un llibre, perquè ja el teníem des de l'inici de curs, i llavors l'hem aprofitat, però, per exemple, no hem fet ni una sola activitat del llibre. Vull dir, hem treballat per projectes. Sí aprofitant el temari que hi havia al llibre, hem intentat que els alumnes, eh, a part de tota aquella informació i aquells continguts que hi ha, pues que busquin informació, la tractin. Eh, hem vist que era necessari comprar uns ordinadors perquè eh, és importantíssim el treball a l'aula. Nosaltres el que volem és controlar què hi treballa a l'aula. Llavors, eh, és una manera de veure com treballen i no, o sigui, evitem els deures. Ja no fem tants deures, intentem, bueno, i això es veurà, vull dir, t'estic parlant des de l'àrea de medi, que és la que, el projecte aquest que pilot que s'ha fet, no? Eh, un dia a dia, pues, tu planteges un problema, visionen un vídeo, eh, fas una lectura, a través d'allò es fan una sèrie de preguntes que ells han de buscar aquesta informació. O a partir de les preguntes de propostes que tu fas, o bé d'interessos propis. O sigui, sobre aquest tema, què t'interessaria saber? Mm, què vols aprendre? Hi ha coses que estaran al llibre, hi ha coses que estaran fora. Per això la necessitat de tenir ordinadors a l'aula, perquè aquest domini de la informació volem nosaltres que, que el busquin davant nostre, que els podem ajudar, si no, no els podem ajudar. Llavors, bueno, a l'estat treballant en grup, pues, tenim les classes disposades doncs pues, això, no? en grups de cinc i tal, i m'he intentat buscar i bueno, ha sigut un cost adicional, però sí que s'ha doncs, eh, facilitat que cada grup tingui un ordinador portàtil. Per tal el treball de l'aula és totalment diferent. O sigui, jo no he donat les classes, sinó que han sigut els alumnes els que, mm, la, mm, atenent les seves necessitats, les seves inquietuds, han buscat tota aquella informació i l'han tractat. Eh, te la poden resoldre de moltes maneres, o bé fent mapes mentals, o fent vídeos, o fent exposicions orals, o fent obres de teatre. Tot això ha estat el resultat d'aquest projecte que en principi hem, hem començat aquest, aquest curs. Clara nosaltres el que vam veure és doncs això, no? intentem fer les coses en funció de les necessitats que tenim. No fem això perquè... No, hi ha una necessitat, vale, anem a veure com la podem resoldre. Llavors vam veure, pues, doncs, a veure, avui dia, el futur que és? És treballar en equip, molt poca gent treballa individualment. Llavors anem a preparar aquests nens que siguin capaços de, de, de ser bons treballant, o sigui, en equip, que puguin resoldre conflictes. Eh, una de les consignes, quan parlaves no, de, de, del treball cooperatiu, de, una de les primeres consignes que se'ls dona és bueno, per treballar en grup fa falta una sèrie de rols. Penseu quin rol pot fer bé cadascun de vosaltres i me'l dieu. Doncs pues un de redactor, l'altre de vocal, l'altre de... I llavors cadascú, en un principi, eh, tria allò que millor se li dona. Llavors tots han de passar per aquells rols, però jo no els hi dono el rol. Són ells. Sabent com són, jo decideixo què faig. I bueno, doncs això els ajuda molt, els ajuda molt. Costa, però els ajuda. Jo penso que això, ja et dic, és un projecte. El primer any jo ja estic molt contenta de com ha anat, però penso que això anirà molt millor, seguríssim.